dins aquest laberint de panells no trobam quadres ni fotografies d'artistes reconeguts internacionalment. És la representació gràfica d'allò que ha d'arribar a la Palma l'any 2040. Ara, pels pròxims 20 anys, aquest Pla Gerard defineix quins puguin ser aquests 6 projectes amb més capacitat de transformació. Els ciutadans puguin conèixer aquest pla, per exemple, venguent aquesta exposició o a través de la pàgina web de l'Ajuntament, en què és molt accessible, no? I puguin presentar els seus suggeriments, al·legacions. L'urbanisme és un tema feixuc per a qui no n'és expert, però que afecta a tothom. Aposta que aquesta exposició conjuga plànols i fotografies típic amb propostes més innovadores. Pots accedir a casa teva virtualment. Si vols veure la teva parcel·la, perquè, jo què sé, vols fer qualque cosa, pues, li pitges i apareix una fitxa, la normativa, com està catalogada, la referència catastral que té. Els visitants també poden visionar un vídeo on s'explica tot. El pla estarà exposat al Col·legi d'Arquitectes de les Illes Balears fins al 15 de febrer, dia en què finalitza el període per fer-hi al·legacions.